El Departament de Justícia recupera una cinquantena de cossos de soldats republicans a la fossa de Santa Magdalena, a la Serra de Cavalls, a Móra d'Ebre. Aquest mas va ser utilitzat com a hospital militar a la Batalla de l'Ebre i, de moment, els arqueòlegs han obert 14 de les més de 60 zones d'enterrament que hi ha. Aquesta actuació s'emmarca dins del pla de fosses que la Generalitat va començar el 2017 i que ha permès recuperar gairebé 400 restes mortals.